Un any més, l'Associació dels Manalles de Blanes han organitzat una cercavila amb motiu de la Marató de TV3. Quan falta una setmana perquè se celebri la Marató, els soldats romans, petits i grans, van desfilar pels carrers del nucli històric de Blanes en una impressionant cercavila que va sortir des de l'Arc dels Copatrons. La cercavila va ser encapçalada pels dos capitans de les dues unitats, Francesc Serra, pare i fill, que durant aquest any comparteixen aquesta tasca en les respectives files dels Manalles de Blanes i els Manalles Juniores. Periòdicament la marxa es va anar aturant perquè tant els Manalles Juniores com els legionaris adults atansessin la coneguda i característica guardiola de la Marató de TV3 al públic perquè l'anessin omplint amb monedes i bitllets. Avui serem, entre juniores i grans, serem gairebé 40. Sí. I altra banda, tot el grup, la veritat és que la colla és bastant grossa i quan és qüestió de manalles sempre s'implica tothom. Fa molts anys que la fem, sempre col·laborant amb la Marató, inclús un dels anys vam anar al plató, i ja és tradició. També aprofitem per fer-ho quadrar amb el dinar de germanor de l'associació. Hi ha molt bona participació i la veritat és que cada any recaptem, estem molt satisfets amb el que fem, sí, tant. Per donar-li encara més veracitat, en cada aturada que s'anava fent es llegia una proclama pronunciada i interpretada al més pur estil dels bans romans. La cercavila també va incloure una aturada estratègica davant la roca de Sa Palomera, on es va fer una fotografia de família amb tots els manalles, grans i petits.